Estem parlant de 2 centres educatius, el Ventosmir, l'Escola del Port, que estan en emplaçaments no apropiats, en un cas en barracons, en l'altre en unes instal·lacions històriques, no?, de gran valor, però clarament deficients. 2 centres amb moltes històries personals, amb moltes implicacions, amb molta mobilització, amb molts compromisos de moltíssima gent, de tota la comunitat educativa, amb projectes educatius potents, malgrat tot, malgrat la realitat, en molts moments semblava conspirar ben a la contra d'aquests projectes, no? Ho dic per situar també que darrere l'afarador dels dictàmens hi ha aquestes històries personals, aquestes històries col·lectives, aquestes lluites compartides, en definitiva. Tenim damunt la taula un compromís inversor de 2 administracions. Una administració, que és l'Ajuntament de Badalona, que avança aquests diners, i una altra administració, que és el govern del nostre país, que n'assegura el pagament en les condicions que s'estipulen. Per tant, aquest compromís inversor és el que és important avui, és el que passa avui, i això és el que ha de donar aquesta tranquil·litat en els 2 centres educatius i les seves comunitats educatives. Teníem un atzucac jurídic al voltant dels solars, al voltant de la seva idoneïtat. Aquest conveni permet sortejar això i permet, insisteixo, desbloquejar. Per això s'arriba aquí, per això s'arriba a aquesta fórmula. Esquerra Republicana Avancem Més estarem, com hem estat fins ara, al costat de Badalona i al costat de les seves necessitats, en particular de l'escola pública i en particular d'una zona molt concreta, que és la zona 4, que té tants i tants reptes, no només, però també la zona 4. Aquí doncs, tenim aquest inici de solució i serem, com sempre, escoltant, argumentant, fent de pont quan calgui i vetllant perquè aquests 2 centres siguin una realitat el més aviat possible.